Hola, molt bona nit. Dijous 22 de setembre del 2022 i acabem la jornada en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Han publicat un estudi en el que s'assegura que a les nostres comarques hi ha més prostíbuls i és on més acceptat està la prostitució de tot el País Valencià. Fortes trombes d'aigua hui damunt de tot el Vinalopó i algunes poblacions de la Marina Baixa com Sella. L'Institut d'Aigua de la Universitat d'Alacant presenta un document en el que afirmen que la instal·lació de plaques solars flotants als embassaments ajudaria a evitar l'evaporació als mesos d'estiu, a més d'ajudar a la generació d'energia. Ja m'ho estic imaginant, tots els nostres paisatges coberts de plaques solars, bancals, embassaments i les platges, també les platges plenes de plaques solars. El rector de la Miquel Hernández diu que implantar un altre grau de Medicina és un malbaratament. I què pensa de quan li van furtar la carrera de Medicina a la Universitat d'Alacant per motius polítics? Ha dit alguna cosa d'això? La Diputació d'Alacant inverteix la meitat de pressupost per habitant per obres i serveis que altres com la de València. La producció d'olives s'ha duplicat als últims 40 anys, tot i la disminució de la superfície agrícola, i un grup d'almàsseres de les nostres comarques s'han unit baix la denominació d'Olis d'Alacant per treballar per la promoció i diferenciació en quantitat i qualitat del nostre oli. Cal promoure la neteja de cablejat i altres elements a les façanes del casc antic. Si ja aneu planificant el cap de setmana, podeu anar a la Fira Alicante Gastronòmica i obrim el rebost mediterrani i us proposem per fer de dinar demà amanida de bacallà i taronges i l'acompanyarem de tarongino frisant, un denominat vi de taronja molt refrescant. I això és tot per avui. Gràcies. Fins demà. A descansar. Sí, ya eso hubiera faltado que hubieras dado tú.